Arribem a l'últim cap de setmana de març i això ens deixa a les portes de Setmana Santa. Una última finestra abans de les vacances d'estiu que marca la demanda turística que es produirà en època de calor. Des de l'Associació Turística d'Apartaments asseguren que a principis de març les reserves per Setmana Santa s'havien multiplicat per 3 en relació a l'any passat. Tinguent en compte que a partir del 5, aproximadament el 10 d'abril, doncs, les ocupacions actualment doncs, estaríem parlant d'un 85% a hores d'ara, tinguent en compte doncs, que també un 68% de l'oferta dels nostres associats estaran oberts i això doncs, és un increment respecte a l'any passat d'aproximadament un 20%. Gairebé la meitat de reserves provenen de l'estranger, un 43%. En destaca França, Alemanya i Països Baixos. A més del 57% restant, més de la meitat provenen de l'àrea metropolitana de Barcelona. Respecte a la tria entre Costa o el Pirineu, enguany els visitants es tornen a diversificar. Doncs clar, l'oferta al Pirineu segueix estant amb una demanda molt alta. Aquestes últimes setmanes el temps, la veritat és que ha estat fent un molt bon temps i això també ha propiciat doncs, que la gent s'animi a fer les reserves a costa. No? També s'ha de tenir en compte doncs, bueno, que també hi ha una sèrie d'esdeveniments esportius a la costa, com el MIC, per exemple, doncs, que també doncs, fan que hi hagi una ocupació no? I de base doncs, ja, diguéssim, interessant. No? Les reserves són d'una mitjana de 5 dies i des de l'ATA encara tenen present el component d'última hora. A hores d'ara, l'ocupació ja està en un nivell molt alt. Per tant, bueno, s'ha de dir doncs, també doncs, que aquells que puguin esperar fins a l'últim moment doncs és possible que també doncs, trobin un alça de preu o no disponibilitat dels allotjaments. Finalitzada la Setmana Santa, García pronostica una baixada de l'ocupació. Assegura, però, que aquestes xifres avancen una bona temporada d'estiu.